El músic i poeta Guillem Ramisa tancarà l'any 2024 amb un doblet. Aquest any ha publicat un llibre a la primavera i un disc a la tardor. Aquest últim es titula Un somriure infinit i ha vist la llum l'última setmana de setembre. El músic i poeta rodenc ha passat pels protagonistes d'aquesta casa per parlar d'aquest nou treball. No penso en un concepte global i després faig totes les cançons que hi encaixin i això. Però veient una mica sobre el que giren les cançons, doncs m'adono que el disc és com bastant un agraïment a la vida. Al disc hi ha cançons d'amor, de desamor, hi ha cançons d'amistat també, o d'aquest amor de l'amistat, però la cosa més de fondo, que veig que hi ha diverses cançons que hi donen voltes, és de dir, hòstia, és que, vale, tot això hi és, et poden passar coses bones, coses dolentes, però hi ha una cosa superior en tot això, que és que hi som, no? I que és fantàstic. Vull dir, al final, quan t'adones de que vale, sí, hi ha tot això, però sort que hi ha tot això, no? I aquest amor a la vida, doncs, és el que d'on ens surt aquest somriure infinit. El somriure infinit és una frase que dic al final de la cançó de Riu de Llum, no? Però és com una felicitat que no te la poden treure de cap manera. Aquest disc és el quart de la seva carrera musical, un treball amb un estil molt propi, però també amb influències dels seus referents. Em sortiria a escriure una lletra com això, que al mateix temps m'agrada, però a mi em surt una altra cosa. I això és bàsicament perquè quan em poso a escriure parteixo molt de que m'emocioni, de que sigui una cosa no molt premeditada, i com que no puc pensar molt, doncs em surt d'una manera concreta i resulta que és aquesta, no? Doncs potser em surten coses una mica més sentimentals i m'està bé. Vull dir, al final és que tampoc intento controlar-ho massa. El disc també compta amb dues col·laboracions, la de Joan Garriga i el Mariachi Galàctic i la de Marc Pujol, dos músics molt presents a l'escena catalana però amb trajectòries i estils molt diferents. Estan, diguem, en àmbits i en lligues molt diferents, però a mi m'encanta. O sigui, hi ha una persona molt, molt consagrada, per mi molt important, que m'ha acompanyat des que era superjou. Jo crec que dels primers concerts que vaig veure va ser un de Dosminguet que feien aquí a la Música Viva. I des de llavors sempre he anat seguint en Joan Garriga. Vull dir, és una persona que el considero dels grans a l'hora d'escriure bé, de fer melodies maques, que té com un instint creatiu que m'interessa moltíssim. I la Mar Pujol, doncs, tot el contrari, una persona que entra de nou, molt jove, que és molt especial el que fa, penso, té una veu molt delicada i molt, que transmet molt. A mi em va sacsejar molt al principi, el primer cop que la vaig veure, i bé, ens hem anat coneguent, llavors m'ha encantat fer aquesta cançó amb ella. Guillem Ramisa presentarà Un somriure infinit a la sala Upload de Barcelona el 24 d'octubre i a l'espai ETC de Vic el 15 de novembre.